És molt bonic. Ui, gràcies, és... Trobo que ets el dimoni més increïblement bonic que he vist mai. No sóc cap dimoni, sóc la Mavka, l'ànima del bosc. Ostres. Per què has entrat sense permís? Una dona estranya m'ha ofert una gran recompensa si li trobava una fulla especial. El bosc de darrere de la muntanya fosca. Au, acosta't, Baba. Heu trobat l'arbre? On és aquell pagès desgraciat? La pluja i el vent, ells t'ho diran. Podries tocar una mica de música per mi? Te n'adones de com n'és d'il·legal, això? Vine a volar amb mi. Aquest humà no és diferent de tota la resta. Segur que et trairà. És increïble. En Lucas ha estat a la font de la vida. Només hi ha una manera d'aturar el mal. Atacar primer! Vés-te'n i no tornis mai més. M'agrada que miris on miris, sempre hi vegis bondat, Mavka. Però has comès el mateix error que vaig cometre jo fa temps. Fan cremar boscos i humans. Foc i odi sense fi. Mavka, guardiana del bosc. 28 d'abril, només als cinemes.